Ja. Amics, això és el nostre estudi, com heu vist abans, i us volíem fer notar diferents coses. Una és que el que més treballa és en Ferran. Ara em fa la pilota. Sí? És el que més treballa de tots. És una sort, és un luxe tenir-lo aquí per nosaltres. El que menys treballa és en Dani, perquè no hi és. Llavors va treballar ahir i avui no ha treballat. Però som a casa seu, per tant també hi ha posat la seva part avui. Sí? I després tenim l'Eduard. Què passa, Eduard? Bé. Que és el que mou els fils, és el que sí? Llavors estem gravant a Salt de Mata, que no és un poble, vol dir a Salt de Mata. Vol dir que hem arribat a un punt que hem d'acabar pel 23 d'abril i si no acabem, cagada l'Emos. Per tant, estem anant a tope. Ara estem fent V+, una cançó que serà un hit a les llistes d'èxits i a les discoteques catalanes i creiem que diu coses prou estúpides com perquè... La gent no ens pregui, en sèrio. Exacte. Gràcies, m'ha salvat, no sabia què dir sense ressaltar pel ton. Prou de fer-me la pilota. Veniu, veurem el gat. En Dani té un gat que es diu Trasto, o sigui, és una gata que es diu Trasto. Llavors, aquí hi ha un conflicte lingüístic. Sí. I aquesta gata el que té és que s'espanta una mica, saps? Llavors, aquí, Trasto. Me caso. I que igual has deixat de tocar. Trasto sempre hi és. Sempre hi és. És la que vigila la casa. Ara fa allò que fan els... Hòstia. De fet, jo hi vaig fer la migdiada aquí Els gats deixen pèl. i em va sortir una al·lèrgia de gatutis. Gatutis. Deixes anar volves. Moltes volves de pèl, gatutis? Nota. Trasto A. Trasto A. Molt bé. Gràcies. Anau a tancar el gat. No, ens ballem. Avui és diumenge, que dius, diumenge al dematí, què hauries de fer? Dormir. I estem aquí des de les 9 del matí, podem-li, i tenim el cap com un bombo. Però bueno. Això és una guitarra per quan volem tocar només 2 cordes, i fem aquesta guitarra. I diem, ara em ve tocar 2 cordes. Només agafes aquesta. Ells no poden apreciar el grau de carregament atmosfèric que té la sala. Hi ha un nivell de gas concentrat. Quan la tecnologia millori, els vídeos podran captar les olors, però de moment no... Per sort tenim Solant de Cabres. Si la veuen les cabres, és bona. Si em veuen els senyors de Solant de Cabres, sisplau, estem fent propaganda enmig una marranxa. Una marranxa molt viscuda. Molt viscuda. I una per viure. Seria una metàfora de la vida. Hem viscut molt, però encara ens queda molt per viure. Això és el que defineix els amics. Sí, les metàfores senzilles. Molt bé, algun apunt més, allò que diguis, per acabar el cupo del YouTube que ens deixen pujar? Ja està. Molt bé.